Așecau po să mă ti. Așecau po să mă ti. Maria del Mar Bonet ha inaugurat els Vespres Musicals 2012 de Vilafant. La seva actuació ha portat els aires de la Mediterrània als jardins de Can Puig Massanet. Sota el cel d'hora baixa que l'empara natura tota se condoma en pau. L'artista mallorquina ha ofert un concert íntim amb l'acompanyament del pianista Dani Espasa. Així s'ha donat inici als Vespres Musicals, que comptaran amb les actuacions de la Copla Ciutat de Girona el divendres 20 i els mariachis Viva Mèxico el dia 27. I perquè raïms dolços coronada vestes que de pampons s'ha trencada i juga-te xamber.